perquè la feina de cures no remunerades segueix majoritàriament en mans de dones. Per eliminar d'una vegada i definitivament els sostres de vidre. Que vull explicar al meu alumnat que les pensadores, artistes, escriptores de la història no són un quadre al marge del llibre de text. Perquè les dones suporten més taxa de desocupació i més feina a temps parcial. Perquè les dones representen el 51% de la població mundial, però en canvi la seva representació a l'àmbit públic minva considerablement. Jo crec que hem de seguir lluitant per la igualtat perquè encara queden moltes coses per millorar i malgrat hi ha un camí recorregut i fet, crec que bé, nosaltres que estem en l'educació i tenim el Lodge al costat, doncs veiem encara que encara hi ha certes actituds que són molt millorables i crec que aquest és el camí, seguir fent feina. Hem de continuar lluitant per la igualtat perquè fins que no la tinguem realment, aquesta lluita no s'ha acabat i en un context on les noves generacions estan tenint molts de referents contraris cap a això, hem de continuar més que mai. Crec que hem de seguir fent feina encara per arribar a la igualtat i per això és necessari seguir celebrant aquest 8 de març, Dia de la Dona, i el principal obstacle que hem de tombar és el patriarcat per aconseguir aquesta igualtat real entre homes i dones. La desigualtat, la cura dels malalts, de la gent gran, dels nens. Aquí sí que realment troc que està molt en fora de tenir una igualtat plena. Celebrar el 8M és recordar aquesta desigualtat que encara impera a la nostra societat. Que el 8M fos l'ocasió especial perquè tots i totes entenguem que això del feminisme no és una batalla de sexes, sinó que és l'excusa i l'ocasió per a construir un espai i una societat on tothom se senti còmode, lliure i identificat. Perquè encara queda molt de camí per fer. I no només aquí, sinó en aquells països on la situació de la dona és encara molt desigual, molt precària i molt injusta. Bé, jo crec que hem de participar en aquest dia per un motiu molt senzill, i és que hem d'estirar la corda. Hem d'estirar la corda cap en el sentit de la igualtat, perquè durant molt de temps la corda ha estat estirada cap a l'enrevés. I quan vulguem assumir la plena igualtat, aquesta corda quedarà equilibrada. És important reivindicar el 8 de març perquè d'allò que no se'n parla, però és que no existeix.